Què tal? Bones a tots i a totes. Estem aquí a l'estudi dels 40 amb una formació que d'aquí un parell de dies celebra un disc molt especial i ho fa envoltat de molta gent i en un lloc emblemàtic per ells. Palau Sant Jordi, Sopa de Cabra, Josep, Gerard, com esteu? Molt bé. Molt bé, molt bé, amb unes ganes boges de concert. Us anava a preguntar què tal els nervis, però després de tants anys de carretera ja els aprenem a portar, no? Vull dir, ja no n'hi ha, pràcticament. N'hi ha molts, sempre. Sí, sí, no creguis, perquè més els últims concerts que vam fer a l'octubre fins que ara ens hem tornat a posar a assajar aquelles 3 setmanes que no teníem res a fer, per mi van ser horroroses. Sí. Ara que ens hem posat una altra vegada, la setmana passada vam començar assajos i ahir, abans d'ahir, ja amb els col·laboradors, és diferent, hi ha nervis, però almenys ja estàs fent coses que et distreuen. I a més, Palau Sant Jordi, que també és un lloc molt especial per vosaltres, i heu estat en el mític concert que parla, no?, dels 4 que veu tocar. Després, quan veu fer el retrobament, que els vols, ara no recordo l'any, que veu fer 3 concerts també al Sant Jordi. Per tant, és un lloc especial també per vosaltres, la màgia que es desprèn en els escenaris, no? Sí, sí, i aquest és un disc que vam presentar precisament en el primer Sant Jordi, el 91. Havíem enregistrat el Venant Dins febrer del 91 a la Sala Celeste a Rasmatàs. Va sortir el doble vinil el mes de maig i al juny fèiem el concert al Palau Sant Jordi amb Sau Sang Traït i Els Pets i presentàvem aquest disc. Per tant, és una manera de tancar, no? Sí. I allà mateix, al mig, evidentment, els concerts del 2011, del retorn, aquells 3 Sant Jordi seguits. I res, bé, és un escenari que imposa, és el gran escenari cobert d'aquí de la ciutat. I sí, tenim el record molt present de com sents el públic. El sents molt més com un Camp Nou o fins i tot com un estadi olímpic que hem pogut actuar als altres llocs, si és com una olla a pressió, no? Aleshores, bé, tot i que coneixem l'espai... Sí, imposa. Aquest cop sonarem millor que mai, segur, però... A més, Barcelona sempre és... O sigui, dius aquest escenari, però és que qualsevol escenari de Barcelona, si penses bé, Liceu, Palau de la Música, Rasmatàs, o sigui, qualsevol d'aquests escenaris és mític i té molts de components i sempre impressionen tots ells. Venir a tocar a Barcelona, per nosaltres, sempre ha sigut una mica com la revàlida, no? Com allò... Bueno, que el jovent sap el que és la revàlida, però es veu que era un examen que el meu pare havia fet en el seu temps, que era l'examen final de batxillerat, una cosa així. Com la selectivitat. No? Sí, exacte. Sí. Doncs sí, sí, té un punt d'examen, però com tots els exàmens, sempre aprens coses i sempre surts com això, com havent crescut una mica. I també això, celebrant un àlbum tan important com és el disc en català més venut de la història del pop-rock, 30 anys després, i amb una pila d'amics, no? Aquest Benendins que escoltàvem. Suposo, o us preguntaré, sent una celebració del Benendins, escoltarem moltes d'aquestes cançons, no sé si totes, no sé com es prepara un repertori per un esdeveniment com aquest. Doncs hem plantejat el repertori, de fet, durant tots aquests 2 anys, la primera part del concert és única i exclusivament Benendins, i després en els visos repassem altres treballs que hem fet posteriorment. I el que farem, sí, sí, serà el mateix. Clar, no sé si algú té al cap alguna cançó que potser no fem, perquè no les fem totes, no, però vaja, no sé si fem 15 de les 20 que hi havia, no, o 16, o no sé. Vull dir... Sí, sí, una cosa així. No fem el rock and roll de Led Zeppelin, per exemple. Ja no... Quan començàvem fèiem moltes versions i a poc a poc ens hem anat desempallegant. I pràcticament hi és tot el repertori, com diu en Josep, el gruix del concert és el Benendins. Després hi ha sorpreses. I clar, fa 30 anys els àlbums s'escoltaven d'una altra manera, que era de la primera a l'última. El posaves, no hi havia les plataformes de streaming que tu escoltaves una cançó, ficaves en l'aleatori, podies anar alternant, no? Abans s'escoltava de la primera a l'última. No sé si això també ho conservareu, de fer a l'ordre que molta gent se les coneix d'aquesta manera, no? Ara ve aquesta, ara ve la següent, ara la següent tocaria aquesta. O això ho haurem d'esperar el dissabte? En algun moment hi ha, podríem dir, hi ha aquesta sensació de recuperar aquell ordre, però no hem respectat del tot. No hem seguit la llista en l'ordre en el que està en el disc. De fet, quan vam enregistrar el Benendins el febrer del 91 i després vam decidir el repertori que aniria en el doble disc, tampoc vam respectar del tot. No.
No, no. L'ordre no era el mateix, el de... No, és habitual amb els directes, l'ordre que tries pel disc és un altre ritme, és un altre... Com que també ets altres cançons, no és el mateix discurs, i per tant l'ordre no és el mateix. I fins i tot hi havia cançons que formaven part del repertori que no van entrar, no venen dins, potser perquè algun era molt recent del disc anterior, de la Roda, i ara vam aprofitar amb l'aniversari per fer una reedició del disc, amb una remasterització, bueno, vam digitalitzar el màster, no? Sí, també, i recuperar alguna d'aquestes cançons que formava part d'aquell repertori i havia quedat fora del Ben Endins. Sí, que al final... Per això ara és un triple vinil. Sí, la versió actual té 4 o 5 cançons més, ara no me'n recordo, que el Ben Endins original. Alfred, Buos, David Carabén, David Rossell, Els Amics de les Arts, Els Catarra, Ginestà, Intana, Joan Dausà, Joana Serrat, Judit Nederman, i amb més, Ramon Miravet, Su, Tietz i Xerí Maraster. Déu-n'hi-do, quina bona colla. Els he tingut que llegir perquè, clar, era impossible aprendre'ls tots de memòria. Quina pila d'amics, no sé com sorgeixen sí, totes. Sí, tot i que la Joana al final és a Londres i no podrà venir, però la resta tots. Vale. I sí, ens hem anat liant. Teníem clar que volíem fer un final de gira diferent i que volíem convidar gent. Ens va semblar natural convidar tots els que havíem col·laborat en els singles que hem anat traient, versionant temes d'aquest Ben Endins. I altres que ens hagués agradat fer, perquè de fet en volíem fer més de singles aquests, però al final se'ns va tirar el temps a sobre, o sigui que és una llista d'artistes que admirem, que fan coses molt interessants i molt maques, i crec que aporten molt al repertori. Haguéssim pogut ser més, eh? I tant. Però, sí, per sort, per ells, n'hi ha alguns que tenien concert, dels que havien de venir també, i si no haguéssim sigut 25... I jo m'hagués pogut quedar a casa perquè ens haguessin cantat totes les cançons. Perquè com heu repartit, no? Clar, amb tants artistes, hi ha molts que sí que escoltem a les noves versions que heu fet de Si et quedes amb mi, del Mai trobaràs, del Boig de la ciutat, però com heu repartit? Perquè hi ha molts d'aquests que no els hem vist mai, o almenys que jo recordi cantant alguna cançó en un concert, el que sigui. No sé si han sigut potser el propi artista, els propis artistes que us han dit «Ostres, m'agradaria molt cantar aquesta que la tinc de memòria», o heu sigut vosaltres que hi heu proposat «Ostres, m'agradaria que cantéssiu aquesta, l'altra». S'ha anat coent, no? Et diria sorpresa, però... és que hi ha una mica de tot. Sí. Hi ha algun artista que diu «Ostres, podria fer aquesta altra», o algun altre que no... Aquesta, sí, no... Aquesta la lletra potser no ens hi senti incòmodes, perquè ja tenim alguna que... Fa 30 anys ha canviat molt. Sí, és curiós que segons quines cançons més, saps... Explícites. Més explícites, sí. Segons quines coses... Les bandes joves els hi fa com... Jo, aquesta millor no, saps com? Yeah. Vull dir que sí. Hem convidat algú a fer el sexo, ningú ha volgut venir a fer el sexo amb nosaltres. Millor una altra. O aquesta em va una mica alta de to, no? També, si també s'ha de mirar això, adequar les qualitats vocals de cada artista de les cançons possibles. Hi ha potser algun que no hi havia gaire per triar. Em sembla que aquest... Només pots fer aquesta. Sí, que si la posem en una altra potser no hi arribarà. I el que és molt curiós és que molts d'aquests artistes, molts no tenen 30 anys, per tant, quan va sortir aquest àlbum n'havien sortit, altres tenen 31, 32, que pràcticament tenien 2 anys, per exemple, la Judit Nederman, 31 anys, Su, Tietz, Ginestà, Alfred, tots aquests són molt joves. Vull dir, és no com si nosaltres ens haguessin convidat a fer cançons del Sinatra, no? Saps que, vull dir, que dels anys 50, que encara no hi érem, no? No, però ens passaria com a ells, que les coneixen. Sí, això sí. I és molt bonic. Strangers in the night. No. I és això la importància, no?, de com la cultura també, la importància de les generacions que va passant d'un a l'altre, de gent que quan va sortir aquest disc no havia nascut, però amb el que és el boca orella, la gent, la cultura, que t'expliquen aquesta cançó que l'escoltes, recuperen cançons i ja saben cançons. I el disc sencer, jo, per exemple, tampoc havia nascut, i el disc me'l sé sencer. I és un àlbum que quan es va publicar jo no existia encara. Com, és curiós com va avançant, no?, el món de la música, i els bons àlbums es conserven 30 anys enrere. Això és el que penso que desitjaríem tots quan fem música, no? Que les cançons acabin superant-nos, per dir d'alguna manera, no? Jo, de vegades, fa anys, quan algun periodista preguntava «I a quin públic us adreceu? En qui penseu quan feu cançons?» No sé, no penses en... Doncs en la gent de 15 a 20, no?
en absolut, no, en aquest sentit. I jo, mig fent broma, deia, però que encara no han nascut, saps? Com vulguem dir, tant de bo d'aquí 30 anys aquestes cançons segueixin tan vives com per seguir dient coses a la gent d'aquell temps, d'aquell moment, no? I està succeint, i això és brutal, és emocionant. I segur que hi ha gent que encara no ha nascut avui, que potser d'aquí 10-15 anys sabrà aquestes cançons també, i que encara... Sí, el que sol passar amb la música popular és que, si hi ha sort, és que potser d'aquí, això, com dius tu, 30 anys, algú seguirà cantant aquelles cançons, però ja no sabrà de qui són. Mm. De qui és el... De qui és la cucaratxa. Sí, de qui és la cucaratxa, de qui és el, jo què sé, el Joan Petit com balla, ja. Saps? Però tothom les canta, i jo què sé, de qui és la lluna, la pruna. No sé. De fet, ja fa temps que no són nostres les cançons, sinó que la gent se les fa seves, que la gent és qui dona dimensió a aquestes cançons, qui les fa populars, qui, o sigui, si les coneix molta gent i molta gent les ha cantat, és la gent qui fa que siguin molt famoses. Nosaltres els vam fer, els vam llançar, i hem tingut aquesta gran sort. De fet, passa, eh? Hi ha generacions, per exemple, que pensaven que el Knockin' on Heaven's Door era dels Guns N' Roses. Per la versió. Per la versió. I no sabien que era del Bob Dylan. Ho recordo jo, precisament, no sé, en un programa de tele, dir, i ara no sé qui cantarà, o en un concurs d'aquests, deien Without You de Mariah Carey. I era, la cantava el Nilsson molts anys abans, i no era ni seva, era d'un autor anterior. Clar, és una cançó que... Vull dir que tant de bo algun dia diguin, doncs cançó... ara, si et quedes amb mi de... Honey, xuc un pa. I diem, hòstia, és igual, sí, sí. Però que segueixi sonant. Clar, suposo que em direu que no, perquè és una cosa que mai se sap, no? Quan fa 30 anys pujau a l'escenari de Sala Celeste, el 91, crec que va ser, i canteu aquestes cançons, enregistreu aquest àlbum, suposo que no esperàveu de 30 anys després, que són molts anys, realment, són tota una vida, en el meu cas, per exemple, estar cantant-les en el Sant Jordi i seguir tenint recorregut en tots els vostres concerts. No, teníem 20 i pocs anys, amb el qual poc pensàvem, en general. Jo no em pensava passar dels 30, pensava, tal com anava el rock i tot allò, deies, dius, bueno, ens queden 10 anys, no? I mira, encara som aquí. Anava a afegir alguna cosa, però se m'anava del cap. O sigui que no ho afegiré. Els 20 anys, no?, que passen. Dissabte, Palau Sant Jordi, amb tots aquests convidats... Bueno, no, sí, que no és el que anava a dir, però me'n recordo que una cosa que també deia a vegades en broma a les entrevistes, que aspiràvem, i jo aspirava a tocar al Madison Square Garden de Nova York, i el Sant Jordi, de fet, és això una mica, és el nostre. Sí, sí. I, o sigui, que sí, que dient tonteries, a vegades l'encertàvem. Has d'anar al tanto amb el que dius, que acaba passant, que, eh? Exacte, com ho pensis molt, succeirà. Dissabte, Palau Sant Jordi, final de gira. I el que us pregunta molta gent també és, després què? O sigui, que s'acaba la gira, de moment no hi ha més concerts programats, no se sap què passarà. Què passarà el diumenge? Suposo que el diumenge descansar, agafar forces, però com qui diuen, el dilluns, què passarà amb Sopar de Cabra? Bueno, no especularem amb finals i amb no retorns i amb finals definitius ni res d'això. Ja vam estar 10 anys aturats, i jo crec que ja vam complir el cupo de descans de sopa, i bé, jo crec que mentre bataguem seguirà havent-hi sopa. Ara, si estem pensant en coses, tenim ganes de fer noves cançons, no tant de fer un disc, perquè és que tenim la sensació que el disc passa molt ràpid, no és real, no existeix. Vull dir que, com deies tu, et poses a escoltar un disc a qualsevol de les plataformes o a qualsevol lloc, i a la segona o tercera cançó ja tens la tentació de les milions de cançons que tens a l'abast al voltant, o aquella et porta un altre, o un artista recomanat, o no sé què. I aleshores veus els discs, fins i tot els últims de Bowie, les últimes cançons gairebé no tenen escoltes, no? O sigui, la manera de gaudir de la música és una altra ara. I jo crec que fent cançons és més fàcil poder ser present i poder compartir amb la gent que traient un disc. Al final treus un disc, però estàs traient una o dues cançons d'aquell disc, i la resta del disc, pues, sí, hi haurà seguidors, molt melòmans, que d'allò, però passa bé, va mig desapareixent, no? El format ha canviat, i és una de les coses que potser tenim ganes de fer, de tornar a la cançó,
a una cançó concreta i gravar-la i amb qui fem amb ella. Treballar-la i posar-hi tot el... De totes maneres, a diferència d'aquests tres últims anys que teníem programat o anàvem programant el que faríem, ara encara no ho hem programat, o vol dir que com a mínim d'aquí mig any no farem, no sortirà res, perquè com a mínim necessites mig any per programar alguna cosa encara i ulls. Estem en l'onda dels temps, vull dir que, saps, és tot tan incert. En aquests temps, des de fa un temps, més incert, però sí, aleshores, doncs, siguem flexibles i deixem-nos anar. Però perquè m'heu dit, entenc que cançons i tal, i tant, la idea és que sí que hi haurà. Ganes, moltes sí, ganes. Sí. I quan s'acabi el dissabte, no sé si es tanca l'etapa del vent endins, no sé si teniu pensat fer una altra cançó, això que dèiem, no? Aquestes noves versions, per acabar de posar-hi la cirereta, o gravar d'alguna forma, o que aquell concert sigui d'alguna manera per sempre, o alguna cosa que ens pugueu avançar, o voleu deixar aquí com a l'abast? Bé, jo crec que la forma de tancar el vent endins i aquesta cirereta que dius tu és el propi concert, on fem coses que no, saps, si enregistrem cançons amb altres músics, amb cantants, coses que no hem fet fins ara en aquest sentit, i d'això en quedarà testimoni, vull dir que ho enregistrarem. No estem amenaçant amb un nou disc en directe, eh? Aquí ja en tenim 6 de discos en directe. Crec que som de les bandes que té més discos en directe, perquè és on més ens reconeixem sempre, segurament, no? I més on ens hem reconegut. Però bé, vull dir que com a mínim en format audiovisual això quedarà. Existirà i algun moment o altre sortirà. Sí. Josep, Gerard, gràcies per acompanyar-nos aquí als 40. 30 i pico d'anys, perquè no hi ha 30 des de ben endins, però 30 i pico d'anys des de la creació de Sopa de Cabra. Crec que m'heu dit 35, 36, no? Des de... Em farà, sí, ja estem sí, a 36 sí, i mig, cap als 37. Tot i que jo quan vaig començar amb en Josep, ell, per exemple, ja feia 6 anys almenys que tenia una banda. Avui sí. Per tant, tu ja portes 42 anys fent música. Déu-n'hi-do. 40. Sí, 40, segur, 17, només. 17, 16, 15, potser sí, és veritat. Sí, tio, em portes més, eh? Mare sí, meva. Confesso. I això que dèiem, d'aquí 3, 4 anys, 40 anys de Sopa de Cabra, a més, amb una emissora com els 40, que també hem fet tantes coses, des de la primera vegada, que també va punxar a tot Espanya, Si et quedes amb mi, crec que va ser, i tot el que ha anat passant d'aquí 3 anys, alguna cosa ho podrem inventar. Però vaja, això ja ho deixo aquí. De moment, a gaudir del dissabte, i després ja l'edat arribarà. Bona idea. Ho he deixat aquí, aquí a la taula. Ara sí, que vagi molt bé i fins la propera. Vinga, va. Clar, els 40.